Després de la mort del cavaller normand Robert Burdet, príncep de Tarragona, la seva vídua Agnès i els seus fills, Guillem, Robert i Berenguer, van lluitar per recuperar allò que un dia havia estat del seu pare. D'entrada, continuaven fent de senyors de tot el domini quan ja només ho eren d'una tercera part. És fàcil de suposar que les relacions amb el seu senyor, l'arcabisbe, van anar tensant-se cada cop més i, finalment, Agnès i els seus fills es van aixecar en armes, produint-se forts enfrontaments a la mateixa ciutat i a la vila de Constantí. Davant els fets, el nou arcabisbe, Hug de Cervelló, va demanar auxili al rei. Hug era fill del noble Guerau Alemany de Cervelló i havia estat canonge a Barcelona i home proper al comte Ramon Berenguer IV. La relació d'amistat que va mantenir amb el seu fill, Alfons, segurament va influir en el seu nomenament com a arcabisbe de Tarragona. El rei Alfons el Cast, hereu del comtat de Barcelona i del regne d'Aragó, va respondre a l'auxili de l'arcabisbe i va escriure una carta a l'hereu de Robert d'Aguiló, Guillem, advertint-lo que li trauria tot el domini si continuava per aquell camí. De ben segur, Guillem va contestar-la exposant els seus arguments per haver actuat d'aquella manera. Això explicaria que el rei, disposat a posar fi en aquell conflicte, convoqués un nou judici entre els normands i l'arcabisbe. La sentència va confirmar la divisió del domini en tres parts, la del rei, l'arcabisbe i l'hereu normand. Sembla que Guillem de Tarragona va arribar a jurar fidelitat a Hug de Cervelló com a senyor seu. Tanmateix, el conflicte es tancava en fals. Al cap de pocs dies de donar a conèixer la reconciliació entre les dues parts, Guillem Burdet era assassinat a Tortosa, on havia anat a servir el rei. Aquella mort va fer saltar pels aires tota possibilitat de reconciliació i la família normanda no va trigar a acusar l'arcabisbe Hug de Cervelló com a responsable. Potser Hug se sentia especialment fort? De fet, l'amistat que l'unia al rei i la seva posició com a cap de l'Església de la Corona d'Aragó devien fer-lo sentir protegit. Però la família Burdet va actuar en conseqüència i Robert i Berenguer van venjar la mort del seu germà assassinant l'arcabisbe Hug de Cervelló el 17 d'abril de l'any 1171. Després d'anys de lluita, els normands no havien aconseguit recuperar el seu domini original. Fos com fos, la guerra entre senyors feudals a casa nostra havia de semblar-se molt a les lluites entre els capos de la màfia. L'escàndol va ser enorme. El papa Alexandre III va enviar dues butlles, una d'elles dirigida al monarca, amenaçant-lo l'excomunió si no desterrava els traïdors. Ràpidament, el rei Alfons va decretar l'exili i la confiscació dels béns de la família normanda. Segons recull el seu testament, Hug de Cervelló fou ferit letalment per Robert, i no sabem si per pietat o per mala consciència, va deixar una important quantitat de diners per iniciar la construcció de la catedral de Tarragona. Fou d'aquesta manera tràgica que va arrencar la història d'aquest gran edifici. Però i el domini? En mans de qui va quedar la ciutat i el camp de Tarragona? Els territoris expropiats dels normands van ser repartits entre l'Església i la Corona. Es va establir un règim que es mantindria durant segles, pel qual els dos homes més poderosos de la Corona d'Aragó, el rei i l'arcabisbe, passaven a ser considerats senyor pro indiviso de la ciutat i el camp de Tarragona. És a dir, que no quedava massa clar què era per cadascú. Amb la qual cosa, un nou conflicte estava a punt de començar, aquest cop entre la mitra i la corona. Però aquesta ja és una altra història.